Avui el que farem serà parlar... Ui, un segon. A veure. Ui. Serà parlar de la gestió professional online. Recordem, com vam fer la sessió anterior, farem servir el xat. D'acord? Avui està la Paula ajudant-me, llavors qualsevol dubte, qualsevol aportació o qualsevol cosa que voleu comentar, doncs via xat i ho anem parlant. D'acord? Bueno, ja ens coneixeu, anava a presentar-nos per si venia algú nou, però em sembla que ja ens coneixem tots, totes. Ja vam fer la ronda de presentacions. Bueno, comentar el mateix, que parlarem de moltes aplicacions, que són consells que us donem, vull dir, nosaltres les hem fet servir o les coneixem, però no vol dir que siguin les úniques i les millors o les pitjors, simplement són propostes. Si algú vol compartir alguna aplicació que ha fet servir, benvingut o benvinguda, via xat. I, bueno, doncs això, que totes tenen coses bones o dolentes, però, bueno, és al final intentar fer-nos la vida una mica més digital i més fàcil, d'acord? Molt bé, comencem pel xat, d'acord? Quines són les vostres mancances a nivell gestió professional online o què és el que voleu millorar? Si teniu alguna resposta, la podeu dir pel xat. A nivell gestió online professional. Aviam si arriba alguna resposta, si no... A veure on està el xat aquí. Perfecte. El Jaume i la Núria, arribar a futurs clients. La Sílvia diu organització de calendaris de grup. Vale, perfecte. Vale. Imagino que això és organització de calendaris de grups a nivell intern o a nivell extern. Imagino intern, no? Sí. Llavors també diu l'Ada que personalment ha començat un projecte digital i vol consell per augmentar visibilitat. Vale, perfecte. Perfecte. Molt bé. Gràcies. Doncs passem a la següent pregunta. Treballeu la comunicació interna de manera virtual? Podeu fer, si teniu l'emoji aquest, podeu fer que sí o que no. A nivell equip, a nivell proveïdors, comunicació interna, a nivell treballadors, millorar en xarxes, això és d'abans. Vale, perfecte, anem anotant. Vale, genial. Vale, a la comunicació tenim alguna coseta a dir? Vale, doncs passem a la següent. Sou usuaris o usuàries del teletreball? És a dir... La Sílvia diu que normalment per grups de WhatsApp, però notem que no acaba de funcionar. Vale, perfecte. Aquest tema també el treballarem, sobretot amb canals, quina manera tenim de comunicar-nos per demanar què o per comunicar segons quins missatges o informació. Perfecte. Moltes gràcies. I finalment, sou usuaris o usuàries del teletreball prèviament o degut a... Perfecte, o degut a la pandèmia. Jo, per exemple, us vaig comentar que estic a Madrid, el meu equip està a Catalunya, jo des de sempre he fet teletreball, però sí que és veritat que ara ells estan teletreballant. Per tant, pot ser previ o pot ser degut a això. Vale, perfecte, veig que hi ha videoconferència, WhatsApp, trucades. Molt bé. Jo ara mateix faig teletreball perquè estic lesionada. Vaja. Bueno, però al final usuaris del teletreball, usuàries som. Perfecte, sí, totalment. Genial, perquè totes aquestes coses intentarem... Us ensenyarem eines. Vale. També hi ha gent que no teletreballa perquè sigui pel negoci i a més. Vale, perfecte. Molt bé, doncs totes aquestes... La sessió d'avui i la de demà serà destinada a tot això que hem comentat i aquestes preguntes que hem obert. D'acord? Sempre tenim unes eines, però sempre ens agrada com adaptar una mica les necessitats que tingueu com a grup. Val? Molt bé. Doncs passem a la gestió professional online. Abans de començar a explicar les eines, volem deixar clar el per què és útil digitalitzar tot això. Principalment per tenir clars els objectius i les responsabilitats de cada càrrec. És a dir, molts cops us haurà passat quan som un equip petit o treballem en famílies o estem començant, tothom fa de tot, no? I hi ha vegades que hi ha responsabilitats o tasques que es queden en l'aire o no sabem a qui preguntar o esperem que ho faci l'altre. Llavors, amb aquesta gestió professional online quedarà molt clar qui fa el què, per evitar una mica el caos i per sobretot no perdre temps constantment dient qui ha de fer el què. I sobretot el tema de les responsabilitats. Potser, com us deia, a iUROC, per exemple, fem tots una mica de tot, però ja ens hem repartit una mica més en departaments, però quan estàs començant, doncs tenir clar, escolta, jo m'encarrego d'això, jo m'encarrego d'això altre. I amb aquestes eines que veurem avui, això ens facilitarà la feina, d'acord? Comunicació interna, això que comentava. A vegades enviem un WhatsApp i no acaba de funcionar,
a vegades envien un email que ens expliquen de tot i no el que ens interessa, no? O ens molesten via Telegram quan potser no era el canal adequat. Llavors, això també ho treballarem amb aquestes eines que veurem entre avui i demà. D'acord? Gestió del temps, no cal donar més voltes sobre això, ho vam parlar amb la Paula, sobretot no perdre el temps i gestionar-ho d'una manera òptima. Reutilitzar i reinvertir recursos, superimportant, i avui ho veurem. Molts cops, i segur que us ha passat, heu de fer una factura, heu de fer un contracte i, ostres, feu una plantilla, la imprimiu, l'envieu o us queda per allà arxivada. I heu de tornar a fer un altre contracte i heu de tornar a perdre el temps fent aquesta plantilla, dissenyant-la i es torna a perdre, no? Doncs això és temps que estem perdent en destinar-ho al nostre negoci. Amb les eines que us ensenyarem, doncs reinvertirem els recursos i sobretot s'organitzarà des del principi, perquè una cosa que sol passar també en els negocis que estan començant o en les empreses petites és que, bueno, i a les grans també a vegades, és que estem acostumats a tots tocar de tot, llavors no ho guardem en una carpeta de Drive o no ho digitalitzem o no ho compartim i llavors ja després volem trobar un contracte, volem explicar-li a algú com funciona una gestió interna i és un caos. Llavors, encara que siguem 2, 3, 4, hem d'intentar tenir un ordre intern per gestionar tota aquesta informació, d'acord? I finalment, equip alineat, evitem caos i disputes, una mica relacionat amb tots els punts anteriors. Bàsicament, si hi ha objectius clars, si sé el que haig de fer, si aprofito el temps i reutilitzo recursos, doncs, bueno, anirem tots a una. Molt bé, doncs anem al gra. Aplicació del mètode Kanban amb Trello. Molt bé, abans d'ensenyar-vos el que és Trello, us vull explicar què és aquest mètode Kanban. Això segur que ho heu sentit, és un mètode que ara es fa servir molt, que és un mètode molt àgil per organitzar la feina. El que sol fer és, de manera visual, com veieu a la presentació, són etapes d'un projecte o d'una sèrie de tasques. Llavors, això el que es fa és normalment de 15 dies en 15 dies. Per què? Perquè si programem tasques d'aquí 3 mesos és molt complicat que ens organitzem i que la feina surti bé. Llavors, d'aquesta manera, som conscients de com va el projecte, qui està fent el què i sobretot ens ajuda a organitzar-nos com a empresa i com a persona. Perquè jo particularment m'agrada fer moltes coses, faig de tot, però m'haig d'organitzar d'alguna manera perquè si no acabo fent el que m'agrada, el que no procrastino una mica i bueno. Llavors, amb aquest mètode és bàsicament molt visual, molt clar i molt àgil. I ens fa no perdre el temps, d'acord? Llavors, dit això, anem a veure què és el Kanban i com funciona. Tornem a estar aquí a Mindomo, que és el supermapa d'ahir. Llavors, entrem a Trello, d'acord? I us ensenyaré això que us acabo d'explicar de les tasques, de programar-ho, de com veig la feina dels altres, us ensenyaré ara. Comencem per un... O sigui, el Mindomo el que li diu són tableros, aquesta pissarreta que us imagineu de pòstits, li diu tableros. Aquí tinc un tablero totalment buit, d'acord? Llavors, aquestes serien les tasques de l'Amon, les meves personals de la feina, però per veure què haig de fer jo, per organitzar-me. Llavors poso tasques, per exemple. Després, tasques setmanals. Tasques, perdó. Setmanals, molt bé. Fetes, les tasques que ja he fet. Revisió, les tasques que potser m'ha de revisar el Josep o si estic treballant amb l'equip comercial com és la Paula, doncs que les revisi la Paula. I finalment, diguéssim, fetes, posem aquí acabades o complertes. Ui, Déu meu, espereu, que aquest teclat és nou i... Perfecte. Llavors, tornem enrere. Aquestes serien les columnes que jo tinc. Llavors, anem a afegir una targeta. Aquí seria, dins de les tasques, per exemple, imagineu-vos, jo m'encarrego del blog, doncs haig de fer el blog d'aquesta setmana, el post del blog. Molt bé. Aquí. Què més? Doncs haig de fer una publicació a les xarxes socials. Què més? Haig de fer la formació d'avui. La formació d'avui. Molt bé. Aquestes són les tasques que imagineu-vos que jo tinc en 15 dies. Òbviament en tinc 50.000 més, però si no estaríem aquí una hora. Llavors, el post l'haig de fer aquesta setmana. Això pot ser tasques que jo em vaig acumulant aquí, com per exemple, ostres, hem de fer un esdeveniment quan inaugurem la casa rural. Doncs aquí m'apuntaria esdeveniment casa rural. La deixo aquí per quan sigui la quinzena
que ens toqui programar aquest esdeveniment, doncs la pugui moure. Però anem a aquests 15 dies. Posa el blog. Què puc fer? Doncs mireu, obrir targeta. Jo aquí em puc fer de tot. Mireu, a veure un segon. Ara. Que es carregui. Molt bé. Jo aquí em puc posar, ostres, el post d'aquesta setmana el faré de les xarxes socials. M'apunto. Puc posar etiquetes. Tot el que siguin xarxes socials el posaré de color rosa i així és molt més visual. D'acord. Què més? Em puc posar quan haig d'acabar això? Doncs mira, ho haig d'acabar per dimecres que ve. I em puc posar aquí la data d'inici, quan l'he començat, per exemple, el vaig començar el dia... no et deixen abans? Sí. El vaig començar el 10 i s'acaba el 12. Hem dit que van 15 dies, vam posar el 20. Recordatori, doncs m'enviarà una notificació conforme, ei, demà recorda't que has de publicar el post del blog. Guardar. Què més? Puc adjuntar coses, puc adjuntar documents que tinc al Google Drive, al Dropbox. Potser hi ha una foto que tinc que haig de publicar en aquest post, doncs l'adjunto des del Dropbox, des de l'ordinador, des de Trello. Què més? A veure, puc posar una checklist. Què vol dir això? Doncs mira, per fer el blog, jo haig de fer les parts del blog. Quines són les parts del blog? Doncs inici. Què més? No sé, jo què sé, cos, per exemple, i final. Doncs jo vaig molt avançada aquesta setmana. Ui, perdoneu. Ara. Doncs jo com vaig? Per exemple, doncs ja he fet l'inici. Doncs marco aquí l'inici. I el cos, però em falta el final. Molt bé. Doncs aquí ja tindria, surto d'aquí, tinc tota aquesta informació. Imagineu-vos la formació, ja l'he realitzat, l'he revisat i l'estic fent avui, doncs la passo aquí. El mateix puc fer aquí. O sigui, a cada fitxa, diguéssim, de columnes puc editar el que jo vulgui. Llavors, aquest seria el personal o el de la món. Ara anem a veure com interaccionem amb la resta d'equip o de persones que treballen amb nosaltres. Doncs aquí tenim tot això. Clar, us volia ensenyar primer l'altre perquè si no era un embolic. Fixeu-vos, aquí estan les persones que estan veient aquesta taula, aquest taulell, tablero li diuen, que són màrqueting i comercial. Com puc convidar algú? Doncs molt fàcil. Imagineu-vos, això s'ha creat igual que hem fet l'anterior, amb el backlog, tot això són les columnes en proceso i hecho. Llavors, com puc compartir aquest taulell de feina? Com puc convidar a una persona que treballi amb mi que ens hem d'organitzar un projecte? Doncs o bé el convido amb l'email o li envio un enllaç, aquest enllaç, i entra automàticament. D'acord? Anem a veure una tasca com la que us he ensenyat abans del blog, que he fet allò del cos, allò del final i de més. Doncs anem a veure una tasca que hi ha molta gent aquí. Veieu? Què hem anat fent aquí? Doncs aquí ens vam posar, que no us recordo la veritat, havíem de pensar alguna frase de mentors i potenciadors d'equip, algun projecte que teníem, i aquí la Paula anava comentant coses que anaven dient a la reunió o que ja se'n recordava, jo li puc contestar aquí, li puc dir, això ja està fet, ho guardo, puc afegir el mateix d'abans, etiquetes, puc convidar més persones que estan en aquest taulell, perquè si jo tinc una persona que de cop, ostres, aquesta persona l'hem d'involucrar en aquest projecte o en aquesta tasca en concret, la puc convidar, ja està convidada. El mateix, checklist, allò que hem fet dels tics, cos, inici, Ara, jo he acabat aquesta tasca i jo vull sortir d'aquí, doncs deixo de seguir la tasca i tanco. I això va exactament igual. Aquí, per exemple, la Patrícia veig que està treballant en això, perfecte. Això per què va bé? Perquè, per exemple, hi ha vegades que la meva feina depèn de la Paula o al revés. Llavors, jo puc anar-me'n organitzant aquests 15 dies en base a veure, la Paula ja ha acabat això, no l'haig d'estar molestant, Paula, has acabat això, ho veig que està ja fet, llavors entro jo a la tasca. O m'anomenen i em diuen, escolta'm, necessito això de tu. Això seria una mica el mètode Kanban aplicat a una aplicació, que és el Trello. D'acord? Molt bé, tornem enrere. Una altra aplicació que és una mica complexa, però hi ha persones que els agrada bastant, és el Miro, que el vau veure ahir, em sembla, amb la Paula. Hi ha un apartat que és per fer temes d'això de Kanban. A veure, un segon. Si es carrega, aquí. Canva Framework, ok.
aquí teniu altres utilitats, però també es pot fer un taulell. Aquest taulell potser et veig, es pot interaccionar, es pot anomenar, es pot compartir, però potser el veig més visual per a una reunió. Quan tinguem una reunió, doncs, bueno, ens posem allà i ens anem apuntant aquí. Hola, molt bé. Llavors, aquesta tasca de l'equip 1, un segon, la puc moure cap aquí, in progress, ja està feta, aquest team 2 també, o sigui, i al final la idea és cada 15 dies tu et planifiques i et compromets a fer aquesta tasca. I realment són tasques molt senzilles i molt... O sigui, no us imagineu un Kanban amb tasques supercomplicades en 15 dies, no. Són tasques com dir, haig de publicar a les xarxes socials, haig d'enviar el mail a aquesta persona que ens vindrà a fer de promotor d'establiment i haig d'enviar la newsletter als clients o haig d'enviar aquest email promocional a aquests clients. Vull dir, són tasques molt concretes i molt petites. O sigui, al final és en 15 dies, però tasques reals i tangibles i que es puguin acabar. Perquè potser, això també ens farà veure que potser si ens posem tasques molt complicades o que aspirem a molt en 15 dies, també ens pot fer reflexionar sobre si realment estem fent bé i estem programant bé les coses. Molt bé. Doncs sortim d'aquí i seguim amb la presentació. Algú té algun dubte de... Quina diferència hi hauria perquè no tinc el sentit? No, mira, una és més... Nosaltres hem fet servir Trello i és la que us recomanem realment perquè és molt més fàcil compartir-la i és molt més visual i realment a nivell de comentaris... espera, que em diu que... Em sentiu bé? Hola? Sí. Vale, perfecte. A nivell de comentaris, el Trello és molt més completa i molt més senzilla. O sigui, i l'altra és molt més visual, però potser a l'hora de fer-la servir és una mica més complicada. Llavors, nosaltres la recomanem... Digue'm, Paula. Sí, el que també ens anava molt bé del Trello era que tu podies posar, o sigui, podies, això que posa com to do, in progress, testing i don, podies posar el que tu volies. Potser aquests que van preestablerts no et serveixen de res, on vols afegir algun i el Trello et donava l'opció. L'altre es veu com una plantilla més tancada, és veritat, tens raó. Llavors, nosaltres recomanem el Trello. A més, és gratuït, vull dir, fins a... No recordo ara quants col·laboradors, però és gratuït i és bastant senzill de fer. Sí. Molt bé. Alguna coseta més? Perfecte, doncs vaig tirant. Multiplica el ROI dels teus projectes. El ROI, primer, per multiplicar el ROI hem d'entendre què és el ROI. El ROI és el benefici que tinc després d'haver fet una inversió. O sigui, quant de temps trigaré en recuperar aquests diners i a partir d'aquí el benefici que jo obtindré. És a dir, per exemple, imagineu-vos, tinc una casa rural i he volgut fer 2 habitacions més. He invertit 10.000 euros. No sé, m'ho estic inventant perquè segurament no sigui així. El ROI serà quan jo recuperi aquests 10.000 euros. Llavors, què passa? Amb totes aquestes eines que us estem donant, estem intentant reduir el temps que jo perdo en gestionar paperassa, en gestionar reserves i dedicar-me a promocionar aquestes habitacions, per exemple, perquè s'omplin i a mi em compensi la inversió. D'acord? Un exemple molt clar, que ens ha passat amb moltes formacions que hem fet d'aquest estil, és, per exemple, un contracte. Si no fem servir l'aplicació, no sé si la vas explicar ahir, Paula, el DocuSign i de firmar de manera... Sí, doncs imagineu-vos que vosaltres no feu servir aquesta aplicació. I em diràs, bueno, aviam, vull dir, al final imprimeixo un paper, el signo, l'escanejo, l'envio... Sí, però ja estàs perdent 5 minuts. Clar, si tu vas fent contractes firmats a mà cada 5 minuts, 5 minuts, 5 minuts, si multipliquem aquest temps que perdo en fer aquests contractes, estic perdent temps en recuperar aquest ROI, perquè no estic invertint realment el meu temps en promocionar aquestes habitacions que he fet noves, en trobar nous clients, etc. Llavors, per què us expliquem tot això? Doncs perquè al final digitalitzar les coses ens fa guanyar temps. D'acord? Una cosa que ens agrada ensenyar també molt, que no sé, l'altre dia comentàveu que hi havia gent que no tenia gaires e-mails, hi havia gent que sí, bueno, jo us ensenyo. És el tema dels filtres. A nosaltres, per exemple, el nostre negoci, la primera hora una hora i mitja, perfectament, sobretot la Paula, que és comercial, es pot estar
ordenant mails, categoritzant-los, contestant-los, en fi, compartint-los amb nosaltres, reenviant-ho a mi. Llavors, existeixen aquí a Gmail una sèrie de filtres que ens poden facilitar una mica aquesta tasca. Anem a veure. Per exemple, anem a un mail del Josep. On està? Aquí, perfecte. Doncs anem aquí, als 3 puntets, filtrar mensajes similares. Molt bé. Això és una taula de quines són les característiques que vull filtrar. De que em vinguin del Josep, de que a l'assumpte posi, per exemple, formació, que contingui les paraules formació, per exemple, o que no contingui la paraula formació, que contingui arxius adjunts, etc. D'acord? Jo puc ficar aquí el que vulgui en aquests filtres. Puc filtrar-ho per assumpte, que em posi reserves, perquè jo tinc una noia que em treballa per el tema de reserves de la meva casa rural, però jo també vull veure aquests mails. Llavors, jo no vull que els mails de la reserva només li vagin a aquesta noia o a aquest company. Jo els vull veure, però vull que els gestioni l'altra persona. Llavors, doncs faré això. Llavors, vaig a crear aquest filtre, per exemple, anem a posar reserves. Reserves, anem a fer creació de filtre. I ara, què vull fer amb aquests emails que posi reserves? Doncs mira, els vull deixar com a arxivats, perquè els vull tenir, però no vull que m'ocupin espai a la meva safata de cada matí, o de cada nit, o depèn de l'horari que fem. El vull marcar com a llegit, doncs que es marqui com a llegit i no em molesti. El vull reenviar aquí, doncs mira, el vull reenviar, en aquest cas, doncs imagineu-vos, a la Paula. En aquest cas, què faria? El que us deia, el vull reenviar a reserves. D'aquesta manera, jo rebo l'email, però també el rep la Paula o la persona que està amb les reserves. Nosaltres això, per exemple, ho fem amb el nostre email que fem servir de manera comercial, que és hola@yourrock. És un email que el fotem a tot arreu, a la web, a les xarxes socials, a tot arreu. Llavors, per exemple, i arriba a la safata d'en Josep. Però si en Josep està fent una formació i ens arriba una venda o algú que està molt interessat en un projecte, ens arriba tot l'equip i el podem contestar. Llavors, és una manera que ell té control d'aquests emails, però reenvien i no ja està reenviant o compartint la informació. D'acord? Llavors, aquest filtre, aviam, ens va bastant bé, sobretot el Josep, perquè té moltíssims emails i de més, i és una cosa que ens va aconsellar i ens va agradar bastant. Llavors, crec que pot ser bastant útil i no és gaire complicat si tenim Gmail. Molt bé. Millorar les nostres presentacions. Bé, jo he fotut el turbo. Algú té alguna pregunta fins aquí? Hi ha molta feina i poc temps. Qualsevol cosa ens aneu dient pel xat. Recordeu que tot això s'està gravant, recordeu que la presentació la tindreu i recordeu que el mapa aquest mental de 50.000 coses també el rebreu. Molt bé, millorar les presentacions. Ui, espereu. Això és molt important. Quan parlem de presentació parlo d'això que esteu veient, un slide, PowerPoint, quan tenim una visita comercial, quan volem fer, col·laborar amb una altra casa o en un cas del forn vull col·laborar amb una pastisseria perquè em va molt bé per fer postres, el que sigui. És molt important les presentacions que les tinguem, les fem amb molta cura. Per què? Perquè és la nostra presentació, tal com diu el nom, és la nostra primera imatge, mai tenim una segona oportunitat per crear una bona primera impressió, no? I sobretot perquè parlarà de nosaltres. O sigui, jo si veig una presentació o un tríptic fet d'una manera una mica així cutrecillo, amb la lletra malament, o es veu pixelada la imatge i de més, vulguis o no, ja és una manera que ja t'està donant informació sobre aquest negoci. Llavors, jo sempre fico l'exemple de Coca-Cola, perquè Coca-Cola què fa? Respecta molt els seus colors. Tu veus un cartell de la marca Coca-Cola i tu saps què és la Coca-Cola, o les lletres aquestes que utilitza i tu saps què és Coca-Cola. Llavors, això és molt important a l'hora del que seria dissenyar un logo, que per cert, ara us ensenyo una aplicació que el podeu fer vosaltres mateixos, respectar una mica els colors. Per exemple, si veieu la nostra presentació, el nostre color corporatiu és el blau, òbviament. I llavors tenim tot blau i alguns altres colors secundaris que els fem servir. Doncs això seria molt important. Que sí, que els colors, molts colorins i fer-ho tot molt maco, sí, però nosaltres us recomanem que quan vegin un tríptic, quan vegin el vostre logo, sàpiguen que sou vosaltres. I si al nostre poble hi ha 2 cases rurals, que vegin la diferència entre una i l'altra i se'n recordin de qui som i de lo bé que van estar i de lo gust que van estar. Més és menys.
a una presentació. Per què? Doncs perquè a vegades volem dir moltes coses perquè estem superemocionats, perquè volem oferir molta informació, però podem despistar el client. És millor posar 4 conceptes clars, com per exemple, escolta, jo al meu forn faig pa sense gluten i uns pastissos boníssims. Doncs és millor que expliqui això i que ho faci de manera concisa, amb unes imatges xules i poc text, que no que expliqui que porto 50 anys fent pa, que això també està molt bé, però si tinc focus en una cosa o en un parell, deixar-les clares i no posar-nos a explicar 50.000 conceptes perquè podem desviar una mica d'atenció. Si a mi m'interessa, com deia la Paula, atraure el buyer persona, aquesta persona que es diu Carmeta, que té 40 anys i que viu al poble del costat, doncs que arribar i que entengui el que li podem oferir en el nostre negoci. D'acord? Per això parlem del focus. I finalment, sisplau, imatges de qualitat. O sigui, això d'imatges en píxels, imatges tretes d'internet retallades, no, perquè això ens fa mal a la nostra imatge i a l'hora de vendre'ns. I això ens pot perjudicar molt. I us ensenyarem ara eines que és molt senzill perquè no fa falta invertir molts calés, sinó saber on tocar per tenir unes presentacions de qualitat. Sí? Llavors, anem a veure, ara anem a veure unes aplicacions, després parlarem del PowerPoint, que això ho coneix tothom. A veure, anem a tancar això. Molt bé. Ui, perdoneu. Som-hi. A veure, Jimdo, per fer logos, val? Perquè, ostres, un logo és molt car, me l'han de fer... Bueno, també el podem fer nosaltres, hi ha aplicacions per fer logos, val? Crea tu logotipo gratis, sense trampes. Òbviament tens unes plantilles i de més, però mira, anem a posar YouRock, per exemple, que és la nostra. Temàtica, doncs, nosaltres ens dediquem a les organitzacions, pot encaixar per aquí. Doncs aquí mateix. També puc buscar aquí una categoria, a posar aquesta mateixa. Perfecte. Llavors, aquí tinc, m'apareixen símbols, puc triar aquest, puc triar aquest. Escolta'm, no, és que jo vull triangles. Jo vull triàngulos, doncs vinga, una forma de triangle. A veure, una mica lent. Ui, s'ha quedat pillat. A veure, hola. Doncs no, per exemple, m'agrada aquesta. Doncs aquí tinc YouRock. Que vull canviar els colors corporatius perquè aquests no són els meus. Perquè jo estava pensant... no, perdoneu, aquí estem en disseny. Doncs puc canviar l'estructura del logo. Puc posar el triangle, al costat... Tinc aquí moltíssimes variacions. D'acord? Aquest està xulo. Mira. Què més puc fer? Puc canviar la fuente, no? Puc posar una més suau. Mira, aquesta és clavada la nostra Paula. S'assembla molt. No tant. Puc canviar-ho més finet, més... Puc posar tipus de fuentes, més vintage, perquè jo vull ara obrir una botiga de, jo què sé. A veure si es carrega això. A veure. Aquesta mateixa. I també puc triar els colors que vull posar en el logo. Doncs vull combinacions, anem a provar aquesta. Aquesta. Aviam. O sigui, és bastant senzill, òbviament està limitat, però per començar, nosaltres vam començar que ens dèiem d'Experience i teníem un altre logo i ara ens dèiem YouRock i són totalment diferents. Però per començar i per tenir unes pistes del que parlàvem sobre la presentació, crec que és bastant important tenir un logo i tenir clars els colors que volem transmetre i que ens condicionarà a nivell estètic i visual de cara als nostres clients. I aquí descarregar gratis, que l'únic que et fa és... A veure... Et fa registrar-te, però ja està. No et fa pagar ni res més. Molt bé. Algun dubte fins aquí? No? Doncs jo vaig tirant. Disseny i edició d'imatge. Tinc una imatge, però la vull posar en blanc i negre. Tinc una imatge i la vull editar i la vull fer més petita i el programa que tinc a l'ordinador em va fatal i queda cutre. No, doncs hi ha aplicacions. El PixLR aquest hi ha dues versions, i ara ho veureu. La més senzilla és la X. Ara veureu a què em vinc a referir.
Veieu, tenim la E, que és una mica més complicat, que ens podem posar aquí una estoneta i hi podem mirar, i aquesta és molt més fàcil. És molt més de deducció. Llavors, obrir imatge. Què fem? Doncs agafem aquesta mateixa del Canva, que la tinc aquí preparada. Què puc fer? Posar tot. Puc escriure text. A veure si em deixa. Ai, no hi calent això. Puc escriure text aquí, a veure, està de color blanc. Un segon. Hola. Puc escriure text dels colors que vulgui. El puc fer més gran. Carai, això no hi calent. O més petit. Puc canviar la tipografia, el que comentàvem, no? La nostra tipografia és Roboto, sempre fem servir Roboto, doncs tot el que fem és Roboto. Doncs aquí igual, si hem triat una tipografia per la presentació i ens agrada molt, doncs la fem servir a la web, la fem servir a la presentació i la fem servir a tot arreu. Què més puc fer? Puc agregar una altra imatge, la puc retallar, cap aquí, puc fer el que vulgui. Què més? Puc posar-li efectes, les vull posar, per exemple... Ai, què passa aquí? ¿Solo capas de imagen? Uy, aplicar. Ara, a veure, què passa aquí ara? Solo las capas de imagen pueden tener efectos. Selecciona otra capa. Ara no sé... A veure, un segon, No sé per què està. Ara, en blanc i negre, en aquest color, el que vulgui. Vale? Què més? Puc fer un dibuix a sobre, el que em doni la gana. Vale? O sigui, això al final és un editor de fotos és bastant complet i ens permet fer bastantes coses i és gratuït. Sí? Què més tenim per aquí? El Canva. A mi m'encanta el Canva i a la Paula també li agrada molt. És el que us va ensenyar ahir sobre les... Ai, com es diu? Sobre les publicacions de les xarxes socials. A veure si em deixa entrar. Es veu bé? És que em va una mica lent això ara. Ho veieu bé? Sí, oi? Vale, perfecte. Aquesta m'agrada molt perquè hi ha vegades que no et ve la inspiració, vull dir, tens una presentació de PowerPoint en blanc i dius, ostres, per on començo? Doncs aquestes, aquí, el xulo és que les tens fetes i les pots editar. I la veritat és que tenen un equip de dissenyadors que són molt xulos i molt guai i és molt fàcil. Per exemple, a veure, anem a triar alguna. Hòstia, va superlent això. A veure, per exemple, mira, aquesta mateixa. Entro aquí. Si vol. A veure, vinga, som-hi. Molt bé. Vaig a fer una cosa, vaig a provar amb l'internet del mòbil, em sembla a mi que el wifi... Ah, bueno, s'ha carregat. Si torna a fallar, em connecto amb el... Vale, mireu, aquí tinc... No, vaig a fer-ho. A veure... Un segon, desapareixeré i apareixeré. No patiu. Aquesta aplicació és superbona primer perquè et dona també l'opció de fer, per exemple, un PowerPoint i et dona l'opció ja de totes per exemple, de totes les slides. O si voleu fer una sèrie de fotos, doncs ja et proposa diferents sèries de fotos. Ja estic aquí. Gràcies, Paula. Vale. Si veieu, aquí està la presentació... No, perfecte. Si veieu, aquí està la presentació ja muntada. Per exemple, imagineu-vos que tinc una botiga de joguines, que me'n recordo que hi havia algú per aquí. Doncs mira, tinc aquí els nens, tinc aquí el text, doncs juguetes, jo què sé, m'invento. Doncs puc canviar el text, puc canviar-ho tot, puc canviar la imatge si vull, la puc moure, la puc fer més petita. La puc copiar i posar-la, enganxar-la en un altre aquí mateix, perquè m'ha agradat molt aquest nen i el vull posar aquí a la portada de la presentació. O sigui, va molt bé. O sigui, realment, no comences des de zero, tens una plantilla, pots eliminar aquesta no m'agrada, doncs l'elimino fora, aquesta part no m'agrada. Vull dir, puc fer el que vulgui i d'una manera ja com guiada. Puc canviar també la tipografia, no? El que dèiem abans. Si jo faig servir Roboto a YouRock i aquí em fa servir Fredo Kawan, que no sé què és, no ho he sentit mai, doncs poso Roboto, que és la nostra tipografia de YouRock, la tinc aquí, doncs mira, ara hem canviat el títol. Se m'ha canviat amb la nostra tipografia. Vull dir, és molt senzilla, t'inspira molt, es pot fer servir, la pots descarregar
val? I tens moltíssims estils. O sigui, jo realment aquest el recomano molt. Si vull fer una cosa més sèria, doncs aquí tinc una altra. Al final, veieu? O sigui, és molt senzilla i va superbé. La veritat és que és de la que més ens agrada a nosaltres. Aquesta nosaltres també la fem servir a Mont per fer algun cop logos o així, Sí. inclús per replicar el nostre. O, per exemple, això que tinc aquí, que és amb el fons verd, ho hem fet amb el Canva, posant el fons blanc i el logo de YouRock. I Pastanegeu és bastant fàcil de fer servir i és bastant intuitiva. I llavors, la part bona que té és que té una part gratuïta que et deixa fer moltíssimes coses i després té una part que és com de pago, que el que et fa és, per exemple, aquí tinc un banc d'imatges també, veieu que surt la corona? Això és que és però vaja, són 10 euros al mes i si esteu... Ai, per cert, hi ha un truquillo, que això no... Si us feu un compte ara, teniu 30 dies gratuïts per fer-lo servir Premium total. I llavors després us avisa si us ha de cobrar o no i nosaltres ens donem de baixa. És un truquillo que fem servir nosaltres. Escolta, per començar... Però bueno, que al final són 10 euros al mes i va bastant bé. I si no... Si a algú li interessa molt, hi ha trucos per poder-te descarregar elements que són Premium. Sí, totalment. Mirant tutorials també ho hem descobert. Si a algú li interessa molt, li passem els truquillos de Canva secrets que tampoc es poden compartir gaire, però bueno, com que ja ens coneixem una mica, ja els compartim. Veig que la Montserrat ens diu que l'ha fet servir aquesta Canva, sí? I ahí va bastant bé, no? Sí, i té aplicació al mòbil també. Sí, com molt bé. I es poden afegir col·laboradors, que per exemple, a vegades la Paula està fent un disseny o jo hi estic molt poc inspirada o l'ha de revisar i ell pot entrar sense haver-li de donar el meu usuari, pot entrar directament en el compte. Llavors, seguim. Diu la Sílvia que les músiques de Canva són una mica limitades. Sí, és veritat. També té músiques a les presentacions, és veritat. I la Montse diu que en fotos, que també ho ha fet servir per fotos seves a nivell personal. Sí, és que té un color d'això. Podríem fer unes jornades només a Canva. Sí, que ens haurem de pagar nosaltres, Canva, per això. Diu també per fer vídeos, GIFs i això. Sí, ara han posat tot el tema de GIFs i està superbé. I amb les músiques, al final, nosaltres si en fem servir alguna, o la meva parella té una marca de roba i ho fa servir, afegeix la música després. Amb alguna aplicació de música que en podem mirar alguna i us la podem dir després. Ara miro a veure si en trobo alguna i després us les dic o us les apunto. Tot això pensant en presentacions, pròpiament és el que diu la Montse, o sigui, i l'Antoni, hi ha moltíssimes possibilitats dins de Canva, va superbé. Molt bé, diagrames. Anem a veure, tot això pensant, recordem amb les presentacions, A veure. Anem a entrar aquí. Aquesta està prou bé, aquesta li agrada molt al Josep. L'hem fet servir un parell de cops, però aviam si carrega. La veritat. Vaig tancar aquí finestres. Aquesta va molt bé, sobretot per fer plànols de cases i d'habitacions i de més. Ostres, va superlent. No entenc. Com vulguis. Ara, vale. Aquí és anar afegint cosetes, podem fer esquemes, potser això de cara a la venda d'un client, potser per fer una presentació comercial, d'equip o el que sigui, va superbé aquesta. Però la part que ens agrada molt és el de... A veure, crec que de contenedores, no. No està això. Planos de planta, no? O sigui, al final, doncs mira, arrosseguem, és tan fàcil com arrossegar. Jo què sé, vull fer una planta nova a la meva casa, de casa rural. Doncs mira, tinc aquest plànol perfectament. Puc editar, puc escriure, puc girar, puc afegir els elements que vulgui. Està prou bé aquest també i és gratuït i t'ofereix bastantes coses. Potser no tant com a... Potser també es podria fer servir com a presentació, però sobretot vam pensar en les possibilitats que té per fer caixes. Puc fer aquí subcaixes i de més. Té formes també.
puc fer comentaris, puc també compartir-ho amb el meu equip, que puguin poder treballar a la vegada, sobretot això amb el tema del teletreball doncs va molt bé. Puc adjuntar documents, imatges, de tot. D'acord? Aquest es diu GoGlify. Seguir, vaig tancar, perquè si no es va quedar això, ha trencat. Val. Base de dades. El tema de les imatges, el que parlàvem, és molt important. Vale, perfecte. Ai, a veure, que estic veient aquí, jo sempre utilitzo PowerPoint, recomaneu Canva, té més opcions? Sí, aviam. Ara en parlarem, perquè nosaltres, per exemple, el que fem servir molt és el del Drive, el Google Sheets, que és molt semblant en el PowerPoint i és online, o sigui, podem compartir. Per a presentacions penso que les dues eines són bones, important. Sí, exacte, totalment. Una és més maca, és més intuïtiva i més tal, però el PowerPoint porta molts anys de carrera i llavors, de fet, la tenim també anotada i va prou bé, sí. Sí, i al final també és això, vull dir, si tu has de crear un disseny des de zero, has de pensar com començar a donar una imatge de cara a fora o una imatge de cara al client o una imatge de cara al proveïdor, Canva t'ofereix aquesta primera imatge que tu vulguis donar de cara a fora. Si no tens un branding o una marca creada ja amb una estructura, amb un llibre de branding, etc. Està bé. Igual que tot el que tens al Canva ho pots convertir en foto o en imatge PNG, que és sense fondo, i afegir-ho en els teus PowerPoints, per exemple. El PowerPoint és una eina genial, a més tens, per exemple, podries crear-te una base al Canva i posar-la de mestre en el PowerPoint. Llavors sempre tens aquella base darrere i tu pots anar editant aquell PowerPoint en PowerPoint si et sembla una eina que et funciona molt bé, no? Totalment. Sí, l'Antoni diu que per xarxes va molt bé, va superbé. De fet, ja en parlarem, però... Sí, el pròxim dia jo que faig tot el tema de comunicació en parlarem i després la Mont, que també farà la següent sessió, que és de les eines al mòbil, també en parlarem. Sí, el PowerPoint del Drive també et fa aquesta creativitat i et dona diverses opcions. El que passa que sí que és veritat que si vols donar una imatge juvenil i així, el Canva està superbé i a part que tenen moltíssima gent treballant en dissenys i si feu una ullada trobareu molt material. Això ja depèn de cadascú. Ja no... Per fer una bona base és xulo, però no és la més d'això. Nosaltres perquè la fem servir moltíssim perquè ens estalvia molt i molt de temps. Totalment, sí. La veritat és que sí. O sigui, nosaltres l'hem anomenat avui a presentacions i la Paula a les xarxes, crec que ho vas dir, no? Però té infinites possibilitats. I no és que sigui una millor que l'altra, sinó el que deia l'Antoni. Al final, com us sentiu més còmodes, us pot inspirar una a l'altra, depèn del dia, vull dir, cap problema. Molt bé, doncs passem a base de dades, el que serien el tema de les imatges. Nosaltres el que fem servir és Deposit Photos, que és un banc d'imatges que s'ha de pagar, però té com plans flexibles, no? Pots posar uns mesos on descarrego tantes, em costa tant, mesos que no l'hem fet servir, doncs es pot com pausar, va prou bé. I és molt senzill, o sigui, bàsicament posarem... A nosaltres ens agrada molt posar persones, a veure... Busco aquí... I si vol, ara. Doncs em surten persones. Però jo vull persones sense fons, perquè el que m'interessa és posar persones que no tinguin fons enrere, que no surti res. Doncs poso persones sin fondo. Ui, fondo. Aviam. Carai. O, per exemple, persones fondo amarillo mateix, que a nosaltres ens agrada molt. Si mireu les publicacions de YouRock són sempre gent d'aquest estil. Molt bé. Doncs mireu, aquí tinc moltes categories de recerca. Vertical, perfil, el cos sencer, des d'on vull que sigui l'angle de la cara, des d'arriba, al frente, orientació també, com vull que estigui orientada, només persones, que només em surti la cara, gènere, vull dir, té molts filtres que va superbé. El color, també, vull dir, quin color vull que em surti, que predomini o que em surti de fons. Veus? He seleccionat aquest color i se m'han canviat les imatges. M'han sortit persones soles o acompanyades amb un fons en color. Canviem el lila, per exemple, i es carregarà ara en fons lila. Bueno, lila. Digue-li lila, espera't. Ja fico més clar, que es vegi més clar.
Bueno, només hi ha dues, però té molts filtres i va superbé. Llavors, per exemple, imagineu-vos que ens agrada aquesta, que això també està molt bé. Tens diverses mesures de la fotografia perquè, per exemple, a nosaltres ens passa que enviem un email de manera, cada 15 dies, la newsletter, informant de novetats, de tallers, i si ens pesa molt, és a dir, si jo adjunto en aquest email la XL, l'email s'obrirà amb el text i la imatge no es carregarà o trigarà molt. Llavors, això està molt bé perquè, per exemple, per aquestes situacions d'emails i de més, doncs trio la S. Si és una presentació online que no vull que em vagi molt lent i de més, doncs també trio una mesura més petitona. Vale? I està bastant bé. Està bastant bé. Ja us dic, hi ha plans de preus, que si voleu els podem posar en el Mindomo per veure quins són els preus de les imatges i de quantes, però va molt bé. Hi ha bancs d'imatges que es pot descarregar un número concret de fotos. Sí. L'Antoni diu que Pexels, sí, també hi ha. Crec que el tenim per aquí. Sí, també n'hi ha diverses. Vale, l'apuntaré perquè així l'afegim en el Mindomo, val? El Pexel aquest. Crec que... La Montse diu que hi ha bancs d'imatges que es pot descarregar un número concret de fotos. Nosaltres ho tenim així, Sí, tenim un número màxim de descàrregues. Sí, el Gemma, sí, el depòsit fotos aquest o sigui, s'ha de pagar sempre. És de pagament. N'hi ha una que es deia... Jo recordo que venien els preus. Bueno, aquí en tenim, us vaig ensenyar una altra que són gratuïtes, que és el Creative Commons. L'únic que té són una mica, o sigui, va molt bé, però són una mica especials perquè tenen codis. És a dir, segons quines fotos les pots fer servir per segons quines coses. Ara us ensenyo, mireu. Això, un splash, aquesta que diu l'Ada, molt bé. Sí, aquesta té fotos molt xules. Vale. Mireu, aquest és Creative Commons, us hem deixat aquest enllaç d'aquí, és perquè us explicaré els codis i de més, però potser no us feu una embolica que us explica tot. Val? I és una comunitat bastant gran i us explica quines fotos podeu fer servir i com. Llavors, aquesta també la fem servir nosaltres al principi, perquè al final, bueno, si 10 euros del Canva, d'aquí no sé què, de les fotos, al final va bé tenir recursos gratuïts. Veieu aquest codi? Digue'm, perdona. Perdó, sí que és veritat que aquí totes aquestes que digueu estan superbé, el que passa que, per exemple, aquesta de Deposit Fotos, nosaltres totes les publicacions les fem, si mireu el LinkedIn, que és on publiquem més, o a l'Instagram que n'hi ha, totes són iguals, o sigui, és un fondo d'un color amb una persona divertida fent una cosa que va més o menys relacionada amb el nostre post. Què passa? Aquestes gratuïtes molts cops no t'ofereixen el fet d'aquesta sèrie, perquè tu tens un fotògraf que fa una sèrie de fotos i sempre és la mateixa. Llavors, inclús pots buscar el mateix model, per exemple, si has de fer, o inclús la nostra web és sempre el mateix estil, o sigui, és el mateix fotògraf i els mateixos models. És una forma fàcil de trobar, diguéssim, aquesta identitat de marca que ens representa a nosaltres. Per exemple, mireu, el que diu la Paula, buscar imatges similars. Llavors pots filtrar pel model, per l'estil de fotografia. Clar, nosaltres, és el que deia ella, que molts cops fem una publicació i volem que surti diverses vegades la mateixa persona però fent diferents coses en el mateix context. Potser en aquests camps gratuïts costi més de, no ho sé, no estic segura, però costi de trobar una recurrència. Aquest senyor és el mateix que aquest, vull dir... Quin cost té aquest món? Ara us ho busco. No, anem a mirar aquí planes actius. Espera, és que crec que hi ha diversos. Perquè jo recordo, Paula, que hi ha moments que l'hem comparat, l'hem tornat a reactivar, saps? Sí, depèn de l'activitat que tenim o a vegades fem una descàrrega... Sí, això ho podem mirar, si no. Plan flexible. És un número de... Sí, crec que era un número de fotos en un mes, no? Era alguna cosa així. Us ho podem mirar, si voleu, i demà us diem preus. No, ara ho miro, ara us ho dic. Perfecte. Doncs això, el que us dèiem, aquest banc d'imatges sí que és veritat que és de pagament i tal, però bueno, pel tema una mica del storytelling i de que surtin les mateixes persones fent coses diferents i de més, va prou bé. Llavors, tornem a ubicar. Us hem ensenyat Deposit Fotos i anem a gratuïtes. Moltes gràcies per aquestes que heu dit. De fet, les mirarem perquè jo crec que no les he vist mai. I llavors tenim aquestes de Creative Commons. Això és el manual. I aquí us diu,
són totalment gratuïtes, però a les fotos veureu que hi ha com uns codis. Per exemple, si apareix aquest codi, vol dir que la puc fer servir, però haig d'anomenar a la persona, o haig de, a sota petitonet, de qui és, o sigui, el qui ha fet la foto, l'autor. D'acord? Aquí, però no la puc editar ni res, la puc fer servir, però no puc canviar-la blanc i negre, no puc canviar els colors, no puc retallar-la, l'haig de fer tal qual servir. Si ens trobem aquest codi d'aquí, hem d'anomenar la persona, veus que surt aquí una personeta, i amb això és molt petit, però després es veu en gran, vol dir que sí que la puc modificar. La puc modificar, de colors la puc retallar i puc comercialitzar amb ella. Aquí també, aquesta d'aquí dalt també. Aquesta la puc comercialitzar... A veure, un segon... Sí. La puc comercialitzar, el que passa que no es pot compartir. Llavors, què vol dir això? Doncs que jo la puc ensenyar a una presentació comercial, però potser no la puc enviar o no puc fer una samarreta amb aquesta imatge, per exemple, per l'equip. Aquí què tenim? L'hem d'anomenar l'autor i no la podem vendre. És a dir, jo em puc fer merchandising pel meu equip, però no puc vendre samarretes amb la imatge del bosc que he descarregat d'aquí. Aquí el mateix, com veieu, aquí l'haig d'anomenar i la puc canviar, però no la puc vendre. Aquí, o sigui, al final són una sèrie de codis, que ara sembla una mica estrany, però si anem aquí dalt, posem, per exemple, doc, aquí tenim el filtre dels codis que us he dit. Com us comentava, teniu un enllaç que us explica cada codi. Veieu? Per exemple, aquesta la puc compartir a una presentació, la puc compartir, però no puc com es diu, comercialitzar amb ella. O sigui, no puc fer una imatge d'aquest gosset a una samarreta i vendre la samarreta, d'acord? Per exemple, aquí també el mateix. Aquí em sembla que puc fer el que vulgui, sí. En aquesta, l'autor, però l'haig d'anomenar, però no puc comercialitzar. En aquesta puc fer el que vulgui. En aquesta puc fer el que vulgui, també. O sigui, al final, aquest ens agrada molt perquè hi ha, o sigui, sembla una mica complex, però sí que és veritat que hi ha molt de recursos d'imatges en aquest banc. Per això els l'hem posat aquí. Insisteixo, sembla una mica estrany, però us hem posat aquí l'explicació d'aquest banc d'imatges i va prou bé, la veritat. A veure, Antoni, és important, no és una imatge tan important? Totalment, totalment. O sigui, és el que diu l'Antoni. O sigui, el banc, els drets d'imatge i de més és superimportant i ens podem veure amb molts problemes. Molts cops ens ha passat amb clients que han fet unes presentacions molt bones, però la imatge l'han tret de Google i l'hem liat, perquè l'han enganxat, drets d'autor i s'han vist amb problemes. O sigui, que això d'agafar imatges de Google i posar-les a la web hem d'anar amb compte. Un altre truquillo que tenim és fotos en PNG. No sé si sabeu què és el PNG. El PNG són imatges que no tenen fons, només es veu com la silueta. Mira, ara us ensenyo. I és una mica complicat de trobar. Ai, sí, clar, persones. PNG. Per exemple, aquest senyor no, perquè abans no m'ha sortit bé amb aquest senyor. Espera. Persona. Vaig a ficar persona. A veure, si em surt ara. Mira, aquesta, ara aquesta no té fons. Veieu? Quan veieu una foto que té aquests quadrets, és perquè és PNG. Què vol dir? Que jo ara, per exemple, li dono el botó dret, copiar imagen, i ara aniré aquí, en el meu bloc de notes, l'enganxaré, si em deixa, sí? Veieu que no té el fons? Això vol dir que són imatges PNG. Que això va molt bé a vegades, doncs vull fer una presentació o vull fer un tríptic i estic 3 hores per treure-li el fons de la imatge retallada, em queda fatal, doncs busco imatge PNG i ja la tinc aquí. Compte perquè estem parlant de Google, és a dir, això per temes interns, per presentacions, no per comercialitzar, no per posar-ho a la web, però sí que és cert que el tema de PNG és molt potent i que sapigueu, que imagino que la majoria ho sabíeu, però quan veieu aquests quadrets de fons és perquè aquesta imatge, quan la posem, no tindrà fons. Veus? Aquest senyor va perfecte per posar aquí, vine al meu restaurant, per posar aquí una capseta. Aquest és un altre truquillo. Espera, anem tancant aquí, perquè si no això va més lent. Molt bé.
I aquest ens agrada molt, és molt visual, les solucions que ens dona, però és una mica complex. Però bueno, tot és posar-s'hi, si ens agrada el món del disseny i de més, és bastant visual. Vale, a veure. Us ensenyaré per què. Això és una aplicació, és una plataforma per fer presentacions, a veure si funciona això, i el que ens permet és fer jocs de moviments en les presentacions. Ens permet fer, per exemple, un esquema i anar-nos movent. A veure, perquè ahir estàvem amb el Josep i ens anava fatal també això. A veure si funciona. Mireu, veieu? Per exemple, sistema circulatori, molt bé. Això per estic fent una presentació i vull apropar-me... Ai, no em deixa ara. Ah, no funciona? M'ha sacat pillet. Sí, com diu l'Antoni, Capreci és un concepte de presentacions més dinàmiques i visualment molt potents, però és de pagament, oi? No estic segura. Aquesta me l'ha proposat en Josep, no estic segura. Pots fer fins a 3 presentacions, alguna cosa. Crec que sí, alguna així. Passa que no sé per què ara no funciona això. És molt xula per fer estil mapa mental com aquests que fem nosaltres. És una bona idea també. A part, es fa com format vídeo. Sí. Bueno, no sé per què ara no funciona això. Deixa-ho carregant, passa a la següent i després ho mirem a veure si ha entrat. A mi ahir tampoc em funcionava, eh? De fet, avui m'han enviat un parell de mails, aquests de Preci, que hi van tenir problemes amb la web. Ara. A veure, ara. Veieu? Ens anem movent, ens acostem aquí, veieu? Es pot fer molts moviments, es pot fer... Puc anar cap a baix... O sigui, és bastant visual i és el que diu l'Antoni, és complex però és bastant xulo, sobretot per tema d'imatge i de més, el puc acostar el que vulgui i té bastantes plantilles. I el que comentàvem, crec que tens algunes versions gratuïtes o inicial i després de pagament, però nosaltres, si veieu, aquí hi ha aquests són els templates. Bueno, és una eina que hem fet servir alguna vegada, a Josep li agrada molt i va prou bé. Aquí queda dita. A veure, això que és... Un moment, que us moc d'aquí, que això em molesta. Ara. Perfecte. Molt bé. Fins aquí alguna coseta més. Veig que heu anat participant. Pàgines per transformar cançons a YouTube. Vale. Sí, amb això també tenen en compte... Vale, Paula, perdó. Estàs gestionant el xat. Perfecte. Sí. Alguna coseta més? Algú que vulgui compartir alguna aplicació, alguna experiència? Tema de presentacions? No? Tot bé per ara? Vale, perfecte. Doncs continuem. El tema de gestionar la informació. A veure, això. Bueno, perdoneu, sí. Estàvem parlant abans que comentàveu el tema del PowerPoint. El PowerPoint és super recomanable. O sigui, nosaltres el fem servir bastant, per no dir molt, i és una eina que porta molts anys i la veritat és que va molt bé. El Canva és el que deia la Paula, és molt innovador, visualment és molt xulo, però sí que és cert que també podem exportar el que ens proposa el Canva i posar-ho en el PowerPoint. Vale? No sé si teniu alguna pregunta al PowerPoint i de més. El Google Slides. El Google Slides és el que estic fent servir jo ara mateix, que ens agrada molt també perquè tu tens en el teu Drive, tu tens tota la informació. Això és informació que tenim amb els companys de YouRock, de la feina, i és tota a la nube, diguéssim, al cloud. Llavors, què passa? Doncs aquesta presentació, jo ara vull fer una presentació nova i la vull compartir i no la vull enviar per e-mail. Vull que estigui en línia, vull que la Paula treballi a la vegada, perquè, per exemple, aquestes formacions l'hem anat preparant juntes i no m'ha hagut d'estar enviant cada 2 per 3 la presentació. Està com online. Llavors, aquí funciona pràcticament... Mira, tinc aquí... Tinc templates, per exemple, aquesta. Tinc bases... Perdó, l'Antoni pregunta si l'ús de Gmail és de pagament. No, no és de pagament. Nosaltres el que sí que vam fer és ens vam crear compte d'empresa, que això tampoc és de pagament, però crec que paguem alguna cosa per ampliar la capacitat d'emmagatzematge, perquè emmagatzemem moltíssim, però és tot gratuït. Pots fer tot gratuït, tot el que ofereix Google. Sí, l'únic que has de comprar és el domini perquè es digui @YouRock, però això va a part, diguéssim, i ho vincules amb Gmail i és gratuït. Sí, i va superbé.
Però compres el domini i ja està. O sigui, un cop comprat el domini ja està. Això és ideal perquè algun cop que se m'ha espatllat l'ordinador i he hagut de fer servir un altre, jo tenia les presentacions guardades. Si no és un drama, no? Ara bé, hi ha molta gent que té empresa que no paga el domini, ho té amb Gmail, i el mateix nom del correu és, per exemple, paulaiurroc@gmail.com o contacte iurroc@gmail.com i ho fa servir així fins al dia que compra un domini. Què és bo? Que quan tu fas el canvi de qualsevol correu electrònic sense domini amb domini, et pot redirigir tot. Si algú tenia el teu correu antic, ho redirigeixes en el correu d'empresa. Gmail dona moltíssimes opcions i totes amb molta seguretat, que per això ens agrada molt a nosaltres Gmail. Quasi tots els clients amb els que treballem fan servir Office perquè ja compren tot el pack Office i ja està, però Gmail és com ens agrada més el format, l'idioma amb el que parla amb els clients i així. I després té una cosa molt xula i és que tot això, totes les carpetes i tot el que tens, tu te'l pots instal·lar a l'ordinador i està connectat a internet. Llavors tu vas editant i vas fent canvis i quan es torna a connectar a internet o el que sigui, per exemple, quan estic a l'avió o el que sigui i vaig treballant, doncs després s'actualitza d'alguna manera. I ho pots tenir a l'ordinador, no necessites com connectar-te a internet. Clar que sí, perquè es vagi actualitzant, però pots tenir tot al teu escritori de l'ordinador. Sí, l'Antoni diu que és molt recomanable tenir una extensió pròpia, òbviament. Vull dir, comences com pots i a la que pots anar-te professionalitzant, tenir l'extensió no costa res. Google, a més, el que té molt, molt bo és que tot el servei d'atenció de preguntes freqüents, inclús si tu tens qualsevol cosa pots contactar amb Google i et contesten de seguida amb el teu idioma, o sigui, és molt, molt fàcil. Nosaltres hem tingut diversos dubtes i així. A nivell ja que estem parlant de Google, aprofito, a nivell d'anàlisi de web i de més, el Google Analytics també funciona molt bé, que no sé si us interessaria, el podíem posar per algun lloc perquè et permet analitzar les visites, quanta estona estan a la teva web, com es mou, quins comportaments tenen les persones a la vostra web. Per exemple, imagineu-vos que heu fet una nova pestanya a la web que es diu, jo què sé, vacances d'estiu, i veieu que hi ha molta gent que va a vacances d'estiu, doncs ja tens, i pots tenir inclús els emails i de més. Sí, tenim experiència amb Analytics, sí. He hagut d'aprendre, però sí. I va molt bé, la veritat, perquè et permet això, veure una mica el comportament, qui visita la teva pàgina web, on perd més temps, on rebota, quants usuaris han connectats ara mateix. O sigui, va superbé. I això també és de Google Analytics. Igual que Google Ads, que és per fer anuncis a Google dels vostres negocis. Que això també ho té Google i és superfàcil, superintuitiu i la veritat és que funciona molt bé. Si us interessen totes aquestes coses, deixeu anotades i les podem comentar a futures sessions. Sí, cap problema. Tot i sempre hem anat lligat amb el fil conductor, però crec que pot encaixar bastant, i tant. Vale, el que us anava dient, jo tinc aquí una presentació que funciona pràcticament com PowerPoint, o sigui, és que a mi em recorda moltíssim. De fet, no sé si és PowerPoint. Aquí he fet un cercle, tinc tipografies, vull escriure aquí, per exemple. A veure si em deixa. Arrossego aquí text. Hola, vale? El que vulgui. Llavors, per què està molt bé? Perquè això ara mateix està online. La Paula podria estar connectada ara mateix a la meva presentació alhora i es veuria aquí una rodoneta on surt Paula. Ho puc compartir. A veure, espereu, formació, per exemple. Ho puc compartir de moltes maneres. Ho puc compartir perquè ho vegin però no puguin editar. Ho puc compartir perquè puguin editar. Ho comparteixo només per la gent que és de la meva empresa, per YouRock, per gent externa. I ho puc compartir. Ho puc compartir enviant un enllaç, o sigui, jo li envio a la Paula l'enllaç, o bé la convido amb un email, d'acord? O sigui, això depèn com vulguem. I està molt bé perquè a vegades ens interessa compartir coses, però no volem que ens editin ni que ens ho toquin, o sí, o treballar d'hora, o sigui, és molt potent. D'acord? Molt bé. A veure, tornem enrere. Aquí, vale. I el Google Slides. Perfecte. Fins aquí, alguna pregunta? Vale, el tema analític ens ho podem mirar. Perfecte. Alguna pregunta fins aquí? Bueno, heu anat participant bastant. No?
Val, perfecte. Doncs començarem aquest bloc, que el continuarem demà perquè no ens donarà temps. És el tema de l'organització de la informació. El que us comentava al principi. És superimportant organitzar la informació, encara que siguin 2 persones, 3 persones treballant, per facilitar el que és l'accés, per facilitar si creixem, perquè al final molts de vosaltres voldreu créixer com a empresa, per no perdre temps buscant documents, per millorar la resposta a clients, no? Si jo em trobo algú a un event i em demana, jo què sé, el tríptec de iRock o la presentació, doncs vaig aquí al Google Drive, la busco, la carpeta, presentacions de iRock, la tinc al moment, per no estar molestant a la Paula i per, sobretot, anar aprenent causa i error. És a dir, per exemple, aquesta presentació, doncs, de cara a futures presentacions, doncs potser afegiré Analytics. Doncs ja queda registrat que avui vaig afegir Analytics. Vull dir, et dona moltíssimes possibilitats i sobretot el que parlàvem de la gestió del temps i dels recursos. O sigui, no perdre temps en tornar a refer coses que les podem guardar en carpetes a la nube, diguéssim, i podem accedir. I sobretot el compartir, que aquesta és la següent aplicació que us vull ensenyar. A veure, tanquem això. Ai, veig, aquí. Vale. El tema del WeTransfer. Sí? El WeTransfer és una aplicació senzilla, és molt... Ara no sé per què em dona això. No, gràcies. Vale. Veieu? O sigui, no fa falta pagar. Què puc fer amb això? Doncs això el que puc fer és enviar vídeos o presentacions o coses que ens ocupin molt d'espai. Us haurà passat molts cops que voleu enviar un email amb un vídeo i encara que el feu zip i el feu petit i el comprimiu va fatal. Doncs això va superbé. És molt senzill. De fet, poses a qui li vols enviar l'email, el teu email, el missatge i adjunto. Això del Pro no en feu cas. I llavors, enviar transferència per email vol dir que jo li estic enviant un document, un vídeo, que per exemple, del meu aniversari, que la Paula va fer un vídeo xulíssim i era gegant i no me'l podia enviar per enlloc, doncs me'l va enviar per WeTransfer. L'única cosa que té és que aquest enllaç o aquest email caduca. És a dir, tens el vídeo al teu email durant, no sé quant temps, 15 dies o 20 dies. No gaire. Sí, no? Llavors, me'l descarrego i se'l queda al meu ordinador i aquest enllaç desapareix. O sigui, deixa de ser útil. Va superbé perquè segur que us ha passat algun cop que voleu enviar documentació i voleu enviar coses que són molt grosses, però bueno, no sabeu com fer-ho o intentàveu comprimir i no funcionava. Sí, té una limitació de destinataris, però si vols t'entretens i d'això sí que si després pagues ho tens... Però em sembla que hi ha límit si vas fent d'un en un, ho pots fer? Crec que no hi ha límit, oi? No, i després crec que hi ha una opció que és fer algun link o així. Vale. Però, bueno, en realitat, si tens una mica de paciència, si no vols pagar, és una aplicació que funciona bé. Si no, l'altra és això, crear-te o dintre el Drive, fas una carpeta, ho penges tot, dones aquest link només a les persones que no puguin editar i no puguin fer res i simplement dones el link del Drive i quan t'ho creguis corresponent, perquè això t'ocupa espai, ho borres. Totalment, totalment. Perfecte. Totes aquestes aplicacions que us ensenyem a part es poden combinar. Clar, és que aquí jo crec que realment aquesta és la gràcia. Sí, totalment. Vale, passem a una altra que és el LastPass, que aquesta a mi m'ha solucionat la vida realment i a molts clients, que és un tema de gestionar contrasenyes. No només et recorda les contrasenyes, sinó que te les deixa compartir, les pots compartir amb membres de l'equip sense que la persona vegi la contrasenya. Per tant, si algú deixa de treballar per nosaltres, només hem de donar-lo de baixa i ja està, no hem de canviar totes les contrasenyes que li hem donat, d'acord? I, a veure, un segon. I a més, serveix per contrasenyes, per dades bancàries, crec que també de contactes. A veure, anem a començar. Un segon, Està això lentito avui, Vale. El que sí, clar, que a mi em va passar un cop també us ho haig de dir, t'has de recordar de la clau mestra. O sigui, com no te'n recordes aquesta contrasenya, ja pots tenir tot allà ben muntat que no funciona. Això va molt bé perquè mentre es va obrint us explico.
no està associat a un sistema operatiu, marca o tipus, és a dir, és igual que jo tingui un Mac, que tingui un Android, que estigui en l'ordinador de la meva germana, que estigui al mòbil. El puc fer servir des de qualsevol lloc. Aquí us vaig posar que no us lliga un tipus de dispositiu o hardware, és a dir, és molt millor que aquesta informació estigui a internet, perquè és el que et dic. Se t'espatlla l'ordinador un dia i estàs perdut, o sigui, has perdut totes les contrasenyes si és una cosa que tu tens a l'ordinador instal·lat. Com això és online, et pots connectar des de qualsevol lloc i accedir. Hi ha preus. Fins ara la gratuïta, jo la podia tenir, rectifica-me, Paula, si m'equivoco, jo ara la podia tenir al mòbil i la podia tenir a l'ordinador a la vegada. Ara crec que haig de triar, no? Si la tinc a l'ordinador o la tinc al mòbil, oi? O pagues alguna cosa i pots tenir-lo als dos llocs. Sí, vale? El mòbil també funciona, hi ha l'app corresponent i és molt segur. Important el que es deia de la paraula mestra, de la clau mestra, perquè si no, no us serveix per res. Llavors, això el que fem nosaltres és, veieu aquests 3 puntets aquí? Ho tenim instal·lat aquí, en el Google Chrome, que això és una opció, però ja us dic, si canvio d'ordinador faré login, o sigui, entraré des d'aquí, automàtic, des de l'internet on estigui, des del Chrome on estigui, però si estic al meu ordinador, per exemple, mireu, vull entrar en un Gmail. Vull afegir un compte nou. Llavors, aquí ja m'està posant 11, que jo tinc 11 possibilitats, 11 contrasenyes de Gmail aquí instal·lades en el meu LastPass. Li dono aquí i les tinc totes aquí. Veieu? No, això és a Google, res, no m'hi fo cas. Estan aquí. Fica tot això d'aquí. I aquí ja m'ho està posant 9. I aquí puc triar les que jo vulgui. Que això també t'ho fa Google. Ai, ara no em deixa. A veure si em deixa baixar. No, aquestes són les de Google. Sí, ara és que no sé com em va això. Bueno, les tinc aquí darrere, no sé per què no em deixa. Vaig a fer així. Ara. Hola. A veure. Són les de Google, aquestes. Bueno, aquí darrere tinc totes les de LastPass, memoritzades. Llavors, això és perquè ho tinc aquí instal·lat. Si no, puc accedir des de la meva bóveda que li diuen. Llavors, aquí tinc moltíssimes contrasenyes de tots. Puc tenir contrasenyes, notes, adreces, targetes, també t'ho omple automàticament. És com l'OnePassword, doncs no el conec, el OnePassword. Crec que el vam fer servir el OnePassword, però no estic segura. Nosaltres, per exemple, ho tenim amb el nostre compte personal, o sigui, jo tinc el meu correu personal i el de YouRock també em comparteix el correu personal. Per què? Perquè el dia que jo, si algun dia plego de YouRock, em trauran i totes les contrasenyes de YouRock les deixaré de veure, però el LastPass és personal i jo hi tinc la contrasenya d'Amazon, del banc, de no sé què, de totes les meves coses. Per exemple, mireu, crec que aquesta no... I tant, diu que sí, què ens sembla si deixem 10 minuts al final perquè la gent expressi el que vulgui, si té coses a portar per afegir coses, i tant, i tant. Mira, veieu aquesta, per exemple? Aquesta me la va compartir el Josep, jo vull veure la contrasenya i no la puc veure. Però jo si vaig a la pàgina que és, iniciar, se m'omplirà sola i jo no la puc veure. Bueno, ara aquesta precisament em demana un access code, vaja. Bueno, a veure, per exemple, anem per una altra. Mailchimp, aquesta la puc veure? Sí, jolín. A veure, aquesta mateixa. Carai. Bueno, ara no en trobo cap. Si no, espera un segon. Aquesta la puc veure? Bueno, és igual, ara no en trobo cap que no tinguem la contrasenya. Que no estigui visible. Sí, o sigui que aquesta no estava visible. És que al final ens els hem acabat fent moltes visibles per gestió, però sí que és veritat que, per exemple, algun compte del Josep no podem veure cap de les seves contrasenyes. Si busques, per exemple, el Zoom del Josep, crec que no podem veure la contrasenya al seu personal, no ho sé, Bueno, crec que hem vist una que abans que no es podia. No, veus? Aquesta no la podem veure, però jo puc iniciar... Adéu, Antoni. Adéu, que marxa. Adéu. Puc iniciar la sessió automàticament, encara que jo no vegi la contrasenya. Això és molt pràctic perquè ens ha passat molts cops a altres empreses que
ha marxat algú o s'ha hagut d'acomiadar algú i hem hagut de canviar totes les contrasenyes de totes les comptes que teníem compartides amb aquesta persona. D'aquesta manera, demà parlarem més concretament, que ja queden 10 minuts, demà per fer preguntes, demà parlarem més concretament de l'ASPAS perquè té moltes possibilitats, però és una eina bastant útil, la veritat. I a mi m'ha canviat bastant la vida perquè si m'haig de recordar de totes les contrasenyes, a més, no sé si ho sabeu, però és molt perillós posar la mateixa contrasenya a tot arreu. O sigui, això no és gens recomanable, perquè si ens enganyem una contrasenya estem perduts. Llavors, es recomana tenir contrasenyes diferents. Val, molt bé. Doncs, a veure que us vegi. A mi la Gemma m'ha preguntat el tema del calendari online per gestionar reserves i veure dies ocupats. La veritat és que avui he tingut un dia bastant ple i no ho he pogut fer. Demà et connectaràs, Gemma? Si et connectes demà, ho busco per demà. Em sap molt de greu. Sí. Ara ja podem obrir micros, Sí, podeu obrir els micros. Gemma, perdona que no t'he vist. No, només era un recordatori. Només era un recordatori, tranquil·la. Sí que serà. Vale. És que avui hem tingut un dia una mica dur perquè hem tingut moltes formacions al matí i la veritat és que no m'hi he dedicat, però tinc amics també que treballen al sector hoteler i preguntaré. Vale, perfecte. Molt bé això de les imatges dels camps d'imatges, dels bancs d'imatges, Molt xulo, això m'ho guardaré. Bueno, alguna pregunta, alguna cosa a aportar? Jo sé que deu tenir al cap un timbal, però bueno, al final ja és això una mica. Podeu obrir micros, pobres, que tinc aquí callats a tots parlant pel xat. Vale, Sílvia. Sílvia marxa. Adéu, Sílvia. No problema. No res? Jo ja he contestat algú. Ai, sí, perdó. Sí. Sí, és igual. Ahir vau parlar de Dropbox i per enviament d'imatges, què creieu que és millor, WeTransfer o Dropbox? És diferent. El Dropbox és un estil Drive, que és un lloc on tu fas una carpeta i penges moltes fotos. Què té bo? Que Dropbox té moltíssima capacitat. En realitat, inclús pots comprar terabytes baratíssims. I és això, vull dir, funciona. És una forma de treballar, que és, faig carpetes, penjo fotos, i aquí jo les tinc per mi i les puc compartir. El WeTransfer per què seria bo, per exemple? Ara imagina't que, Montse, et venen a fer una entrevista a la botiga que fan d'aquests de TV3, Valor Afegit, i parlen de la teva botiga. L'empresa que et faci aquest vídeo de comunicació probablement te'l passi per WeTransfer. Per què? Perquè és un arxiu que ocupa molt i te'l passaran per WeTransfer. Si tu el vols compartir, probablement a Dropbox et digui ostres, és que aquest arxiu ocupa molt i t'ocuparia massa de la teva capacitat. Doncs podríem fer-lo servir per si tu me'l vols reenviar a mi o el vols fer servir per alguna cosa o el vols compartir amb la gent, amb WeTransfer és molt fàcil. Ara imagina't que faig una festa d'aniversari i ha vingut algú i ha gravat un vídeo. Doncs per compartir-lo amb tots els assistents ho puc fer a través de WeTransfer. Puc fer-ho de dues maneres. O el penjo en un lloc, l'adjunto allà i adjunto el link, o envio directament aquest vídeo a tothom perquè el tingui de record. Clar, aquest vídeo perdona, Paula, que aquest vídeo, si el tens a Dropbox, t'està ocupant memòria, t'està ocupant espai. En canvi, amb WeTransfer no t'ocupa res, perquè al final t'ocupa memòria, tu el pots tenir en un disc extern i que no t'estigui ocupant ni espai a l'ordinador ni espai en una aplicació. Però sí que, o sigui, hi ha totes les opcions. Al final, a vegades també el Dropbox el fem servir per moltíssimes imatges i a la que vols posar un vídeo amb molta capacitat no t'hi cap. Doncs WeTransfer és una bona eina. És a dir, que WeTransfer no seria tant per emmagatzemar, sinó per enviar només. És per enviar. És per enviar documents que pesen molt. Sí. Vale. Vale. Jo tinc una pregunta. Sí. Mira, jo a part de la meva publicitat, jo faig guiatges, jo soc professor d'esquí, guia de barrancs i aquestes coses, i part de la meva publicitat és entregar fotos que jo faig als clients i entregar-les una mica en calent, és a dir, bastant immediat, en un període des que acabo el servei, en qüestió d'1 o 2 hores, per intentar aprofitar encara l'emoció del client, que la pengi a les seves xarxes socials, que l'etiqueti, i aquí hi ha una part de la publicitat.
Quina aplicació d'edició de fotos, i volia preguntar una mica que recomanació que coneixíeu en el món dels programes, no cal que sigui una web, pot ser un programa que em pugui descarregar. Jo dic les que jo faig servir, les que a mi em van bé. Snapseed. Ostres, m'ho pots escriure al WhatsApp, això? Perquè de vegades... Sí, perdona. Te les escric. Una és Snapseed, que és bastant fàcil de fer servir. I a part que pots guardar, per exemple, si tu fas servir algun filtre que t'has creat tu perquè a tu t'agrada que les teves fotos tinguin un toc, jo què sé, la natura que es vegi i tal, et pots guardar aquests filtres i a totes les fotos afegiria aquest filtre. Espera que jo avui estic tenint un petit problema amb de l'autocorrector que m'està... Bueno, amb la gent que he parlat, amb cadascú, no sé ni què he escrit. Perquè posa com castellà automàtic. Sí, després una altra que va molt bé és BSCO, i una altra que m'agrada molt, que també és per exemple, si tu dius, ostres, que jo totes les meves fotos que envio les vull enviar amb una franja baix, per exemple, amb la meva firma o així, és InstaSize, que a més ajuda a poder fer les fotos amb diferents tamanys, diguéssim, és com ja està adaptat a les xarxes. I després, un que és molt xulo, si tu ja t'interessa donar-li un toc com més fotogràfic o més per dir, mira, poso el meu toc a les fotos, és un que es diu Tessa. Hosti, vale. Aquestes totes són gratis. Tu entres, les proves i la que et faci més gràcia. Jo, perquè amb Snapseed tinc botiga de producte i va molt bé perquè per fer el fondo blanc, per exemple, és superfàcil. Saps com fer això perquè quedi superblanc i no es vegi blanc com el fondo de l'Instagram, diguéssim, va molt bé. Per borrar coses, també, petits detalls o així. I després hi ha una aplicació que potser us serveix a tots que tu no crec que en parlis, d'aquesta, que és exclusivament per l'Instagram, que és per veure com et quedarà el feed o sigui, totes les fotos ben posades amb anterioritat a que les pengis, per dir, vale, doncs a mi m'agradaria seguir una estructura i veure com quedaran les fotos que jo vull penjar, es diu Preview. Vale. Val? Perquè dius, mira, jo, és el que us dèiem, m'organitzo una mica i amb el HotSuite, que ja en parlarem, em preparo algunes publicacions que van amb una foto. Però com quedaran aquestes fotos, si jo li vull donar un toc, vull donar una imatge, estic retocant les fotos i vull veure com queden o vull combinar fotos i frases o el que sigui, amb això tens una previsualització, diguéssim, de com quedarà el teu Instagram. I pots tenir més d'una compte. I també és gratuïta. I editor de vídeos, en coneixeu algun? Editor de vídeos, jo n'he posat alguns aquí en el xat. Te'n puc dir dos, que són els que jo he fet servir. Paula, les apps que has dit tu són per mòbil, les de les fotos? Com? Les apps que has dit d'editar de fotos són per mòbil o... Sí, i segur que n'hi ha alguna que té opció de desktop, d'ordinador. Amb el tema de vídeos, m'has dit de cançons, d'editor de vídeo, no? Un programa per muntar vídeos, per ajuntar, empalmar, editar... Si ho fas amb el mòbil, el Filmora Go, que està una mica més amunt, l'he escrit cap a les 6:30, va molt bé tant per Android com per iOS i és bastant fàcil de fer servir. I té format també d'ordinador. I després l'iMovie per iPhone va superbé. I després us he posat una mica més amunt un parell de pàgines per transformar cançons de YouTube a MP3, que així sempre les pots posar a sobre dels vídeos, que és You, en anglès, MP3 i SnapTube. Ho teniu aquí al xat. Això podem fer, en Mindomo podem fer un apartat d'extras, alguna cosa així, Paula, i podem afegir tot això. Sí, ho puc posar per eines per la productivitat o pel pròxim dia. Sí, i així ho teniu, no us escapa res, i sempre ho teniu allà controlats, que s'ha d'organitzar la informació. A veure, algú més escrit? Vale. InShot. Mira.
Aquesta... Per comprimir imatges també. Sí, que guai. Ara després ho agafarem tot i ho posarem al Mindomo. Sí. I te I fan això. InShot per què, Joan? No sé per què és InShot. O sigui, al final hi ha moltíssimes Però vaig a aplicacions buscar-ho, i per editar vídeos. No el conec, aquest. Va molt bé. Jo feia anar el Videopad i em va molt bé. És molt fàcilet de funcionar. I a part, amb l'iPhone et fa vídeos ell sol. Ah, vale. Que és Videopad, com pad d'iPad? Videopad, sí, no sé. Sí. A veure. Sí, Videopad, així. Et deixa posar música, i tens a baix pistes i vas col·locant la part del vídeo, pots retallar-ho, pots anul·lar la veu o anul·lar imatges o escriure... És molt bàsic, eh? A mi me'l va ensenyar una noia que vaig tindre treballant. Sí, va molt bé. Al final el que heu de fer és buscar, perquè d'aplicacions en diguem moltes, és buscar-ne una i especialitzar-te en aquesta, perquè que te sigui fàcil, que entenguis, que diguis, vale, té les funcionalitats que necessito. Si després, quan tu ja et comences a tornar expert en una aplicació, o llavors ja tu mateix dius, ostres, doncs necessito més funcionalitats o m'agradaria una aplicació que fes això. Llavors, hi ha 1000 foros, 1000 històries per internet, si busques et diu les 10 aplicacions que no sé què. I amb això es pot anar avançant. I amb el comparador aquell que us vaig dir, com aquest n'hi ha molts altres, podeu trobar també comparacions i ara que tothom fa vídeos de YouTube comparant coses i així, també us pot servir bastant. Sí. I després, lo de l'iPhone va... Jo fa 15 dies que ho he descobert, però és una passada. És una passada. Perquè et fa vídeos ja. Te ho munta tot sol, te fa la música, t'ho acompanya... És que, jo és que en la vida, superràpid, superfàcil, jo estic fent vídeos com a xurros. Quasi no tinc temps de publicar tant com tinc gravat. Millor. Al final és això, és trobar eines que t'ajudin a ser més productiu. Perquè si t'has de tirar 3 hores per fer un vídeo d'1 minut, mal assumpto. Perquè al final, a veure, a menys que no tinguis aquestes 3 hores per fer-ho i no tinc res més a fer. Però en general tots tenim coses a fer i ara d'aquí poc ja podrem anar a fer canyes a la tarda. O sigui que com menys temps estiguem perdent fent aquestes coses, millor. Sí, però jo igual faig en un matí i dedico mitja hora i potser faig 10 vídeos. És que, de veritat, que ha estat tot un descobriment. Jo ara, perdona, per l'ordinador, jo tinc MacBook i llavors faig servir l'iMovie, però clar, podem buscar... Tu coneixes algun, Paula, per editar vídeos? És que em sembla que el Filmora és gratuït. O sigui, t'has de registrar, però és gratuït. Llavors té alguna cosa que és de pago. Vale. Que jo sàpiga, igual ha canviat ara, perquè això va tan ràpid i la gent... Clar, ara tothom aprofita que tothom fa servir eines digitals per posar-les de pago de seguida. Però que jo sàpiga... Ho podem mirar, veiem? Estic mirant, a veure... Hi ha subscripció, però la veritat és que no sé el preu, a veure... Però aquesta eina és sol per mòbil o també per desktop? No, és per desktop, Ah, vale. Sí. Vale. Tant Filmora com iMovie són per desktop. El que va bé és que Filmora es pot fer servir tant per Android com per iOS o amb ordinador normal o Mac, però l'iMovie només és per Mac. Sí, correcte. Però sí, va molt bé aquest. Adéu, Edu, moltes gràcies. Gemma, demà parlarem del tema de l'Outlook i Gmail i tot això. No pateixis. Demà toca això, llavors ja parlarem d'eines així. Igualment, tots aquells que vulgueu que parlem d'alguna cosa, com que avui ja ho hem vist i si no ens ho deixeu ara, i ara quan acabem farem recopilatori de tot i anirem veient. Jo ja he parlat amb en Jaume i l'Ada
per exemple, temes que han dit de millorar visibilitat o millorar amb xarxes, com que la setmana que ve fem comunicació, per exemple, aquests temes els tocarem també la setmana que ve. Totalment. Més en concret. I si és el cas de que no hem parlat prou d'algun tema, com sempre, i quan acabem ja us donarem el nostre correu per si us podem ajudar amb alguna cosa. Adéu, Joan, gràcies. Merci. Adéu, Montse. Adéu. Adéu, bona tarda.